Apel·les Fenosa. Les mans de l'aire tremolen, es commouen de sentir les teves mans rere la pell de bronze. El vent, el sol, el gest, com respiren antics eterns a cada plec, esculpint-nos, plasmats en moviment, en vida il·luminada. El temps es desteixeix, el travesses, salvant de la mirada el que em perdura, proclamant que existim, pronunciant fràgils, solemnes, els noms de la bellesa i del destí.